Cervesa Libica és cervesa artesana de la Cerdanya, estil lager. I res, aquí la tenim. La vaig comprar a Castellar de Nucnó, on la vaig comprar jo aquesta cervesa. A la Pobla de Lillet tampoc la vaig comprar. Sí, la vaig comprar a Castelló de Nuc. Au. Doncs aquí està. I res. A veure si s'enfoca això, ja en tindrem una més. No s'enfoca. Doncs res, una més.